Senyora alcaldessa. Hola. Ja saps a què he vingut, oi? Sí. Has vingut a dir-me que no n'hi ha prou, que hem de fer més. Segur que ets més útil on ets ara? No te n'has penedit mai? La veritat és que hi ha hagut dies molt difícils, però hem de continuar el canvi que vam començar el 2015. Vam venir a tornar a la ciutat a qui li pertany, a la gent. I no me'n penso oblidar. Espero que sigui així. Estaré aquí per recordar-t'ho.